Estic molt content d'estar aquí perquè bé, conec algunes de les colles que hi sou i estic encantat i molt content. El que passa és que per fer reunions curtes hauríem de dedicar una bona estona, però avui intentarem anar ràpid. Primer, agrair-vos perquè la resposta, l'enquesta que vaig plantejar-vos, bé, ha tingut 85 respostes. El que és divertit i interessant és, com veieu a la pantalla, la pantalla no estarà sempre, de tant en tant la treuré, anirà venint. Però el que més us preocupa és que els debats són repetitius. El que demaneu la majoria de vosaltres és que els debats no siguin repetitius, que les reunions siguin necessàries, que tinguin ordre del dia. Per tant, us trobeu sense ordre del dia? Malament, això les fa més llargues. També una part important demana que hi hagi una persona responsable i que moderi. Ja en parlarem, de la feina del moderador, la tasca del moderador. Altra cosa és que de vegades no us centreu en els temes perquè les intervencions demaneu que siguin sobre el tema del qual es tracta aquella trobada. També demaneu que hi hagi diversitat d'opinions. Sempre parlen els mateixos? Sempre... Com feu les reunions? Com feu callar aquell o aquella que no calla mai? Hi ha manera, sense ofendre-la, divertides, simpàtiques, però també per recordar-li que deixi parlar altres persones. També que es convoquin en temps suficient. Escolta, en trobem demà perquè hem de decidir no sé què. Malament, perquè alguns podran venir, d'altres no. I bé, després també que al final es permeti debatre altres temes, que siguin curtes, i que la convocatòria contingui el resum de la reunió anterior no us preocupa tant. És important, perquè de vegades ens oblidem d'allò que hem acordat, d'allò que s'havia de fer, i aquesta convocatòria i aquest resum de la convocatòria és molt útil. I bé, uns quants de vosaltres demaneu que no es facin reunions, bé, també és divertit. A mesura que anem parlant, qualsevol cosa que voleu compartir, comentar, feu-lo a través del xat, i en el moment en què hi hagi molta cosa, la Cristina també m'ho dirà. Jo no estaré pendent del xat. Serà la Cristina. Bé, què és una reunió? Per què ens reunim? Per a què ens reunim? Ara suposo que em veieu, no? Ja no esteu... Feu així per dir-me que em veieu? Bé, jo també us veig a quasi totes i a quasi tots. Us heu plantejat mai per què ens reunim? Per què serveix una reunió? Què anem a trobar en aquella reunió? M'agradaria que utilitzéssiu, si teniu a mà, els que esteu utilitzant el mòbil no ho podreu fer, però aquells que tingueu el mòbil a mà, que entréssiu en un espai web que es diu menti.com, podeu fer? A mesura que aneu entrant, aixequeu el polze, així jo us veuré, i us diré, us demana un codi. Jo aniré repetint-vos el codi. Bé, us ho poso en pantalla, mireu. Però el codi és el 94 32 34 4. Espero que no tindreu cap problema. I aquí el que us demano és que, si podeu ser una sola paraula, per a què fem reunions? Per divertir-nos? Per somiar junts? Per a què les fem? Només heu de posar dos conceptes, eh? Què n'esperem de la reunió? Passar una estona bé? O esperem altres coses? A mesura que aneu acabant, això em generarà un núvol de paraules. Després us ho compartiré, eh? No patiu. I podreu saber una mica també què en penseu la majoria de vosaltres sobre aquest tema. Així, a cop d'ull, apareix la paraula que més apareix és solucions.
després acordar, organitzar i decidir. De moment apareixen aquestes. Però bé, coordinar-se, informar-se, gestionar, solucionar temes, comunicar i resoldre. Podeu deixar-ho. Era una mica... Jo després us presentaré aquesta pantalla perquè la podeu veure. I la majoria de nosaltres, quan fem una reunió, el que volem és decidir alguna cosa, solucionar. Però hi ha altres tipus de reunions. Si us acut alguna, podem fer reunions de gestió, reunions per decidir, per solucionar problemes, també per innovar. Quants cops a l'any us trobeu la colla i dieu, avui no parlarem de res urgent, parlarem de programar, d'innovar. Tot això que us estic dient, després rebreu un PDF amb tota la qüestió, no patiu. Si voleu prendre nota, preneu-ne, però també relaxeu-vos, escolteu i això que us deia, no? Quantes vegades us heu plantejat què funciona a la colla? Què està funcionant de l'organització? Què està funcionant de quin tema? I què podem millorar? Aquestes reunions, un cop cada 6 mesos, un cop a l'any, són útils, interessants. També hi ha reunions que se'n diuen ara de team building. Altrament dit, consolidar l'equip. Reunions en què ens trobem per fer algun exercici, per fer coses diferents que permeten conèixer-nos més entre nosaltres. Com ha de ser una reunió estructurada i ben preparada? Suposo que ja ho feu, que són sempre així, que tenen data, indiquen el lloc, indiquen l'hora d'inici i de final. Jo sé que avui haig d'acabar a les 9. Miraré a lo millor d'allargar una mica més, però no gaire, perquè tots estem després d'un dia intens. Però això, hora d'inici i hora de final. La reunió ho ha de contemplar. L'ordre del dia. I posar com a primera cosa de l'ordre del dia el tema més complicat, o més conflictiu, o més complex, o més important. I a mesura que vam posant temes, aquells que si no hi arribem, no passarà res. També és important indicar a quines persones hem convidat en aquella reunió. Només rebent l'ordre del dia, que es pot enviar per WhatsApp. No cal fer un Word, no cal fer res, un mail, per WhatsApp. Però diem qui hem convocat. I fins i tot per WhatsApp podem enviar documentació adjunta, és a dir, no... Perdoneu, un incís. Estic en una habitació que fa un fred que pela i si em sentiu tremolar, no és broma... Perquè he posat l'estufa, però estic a 16 graus i tinc les mans glaçades. I també en aquesta ordre del dia indicar quins comentaris, què cal haver llegit, què cal haver pensat, què hem de poder escriure. Així és com la convoquem. Però com la fem? Com la fem? Primer tema, com avui ha fet el Sergi i la Cristina, puntualitat. L'hora que es diu és l'hora que es comença. I qui no hi és, no hi és. Clar, que quan arriba tard, diu, escolta, de què heu parlat? Feu-me 5 cèntims. Malament, malament. Fer una mica d'escalf, una prèvia, com va, no sé què. I a vosaltres no us passa, però jo sovint em trobo en reunions en què jo sé que hi ha tensions, que ha passat alguna cosa durant aquells dies i que hi ha 2 o 3 persones que em venen amb el nas arrufat. Doncs què està passant? Parlem-ho també. Podem parlar les coses. No hem de fugir del conflicte. El conflicte diuen que és una energia. Es converteix en problema quan anem escalant el conflicte. Però quan sabem com gestionar el conflicte, quan sabem com gestionar la divergència, el dissens, que per això ens trobem, no tots estem d'acord sempre en tot. La següent cosa que hauríem de fer és, com que hem rebut allò que s'ha fet i allò que hem acordat, quin grau de compliment tenim de tot allò acordat. Allò que havia de fer el Pep, que havia de fer la Maria, com està? S'ha pogut fer? Ai, que no m'han recordat. Bé, doncs, recorda-te'n, perquè t'has compromès, perquè ens hem compromès a fer això. Seguir l'ordre del dia i centrar els temes, no permetre divagacions. No cal que sigui la persona que porta la reunió. Nosaltres mateixos podem dir, escolta, Lluís, que això no toca.
perquè no acabarem a temps. Altra cosa que és important fer és no buscar culpables. No serveix de res, només per emprenyar la persona a la qual acusem de ser culpable d'alguna cosa. Si no, orientem-nos a buscar solucions. Si hi ha un tema que no s'ha solucionat, com ho podem fer? I sempre que sigui possible, cercar el consens, cercar l'acord. Aquí tenim que a la reunió hi ha dues tipologies. Hi ha la persona que ha convocat i que segurament moderarà, i la resta que són participants. Quina és la feina de qui convoca? Quina feina és de qui convoca? Doncs, primer garantir que tens lloc. Que si has quedat a la sala, quina sigui, aquell dia la sala no està ocupada. Obrir la reunió, presentar, donar la paraula, denegar la paraula també. Hem de deixar aquesta autoritat a la persona que convoca perquè digui no, no te la dono ara, perquè hi havia una altra paraula abans, o espera't, i no ens hem de fanar per això. Una altra cosa que ha de fer qui modera és no permetre mai, mai, mai cap conducta agressiva o ofensiva cap a un altre. I si ell no ho fa, nosaltres ho hem de fer, hem de tallar. No podem permetre, que això no us passa a vosaltres, però jo he estat en reunions en què he hagut de separar físicament a dues persones. Un altre tema molt important és saber callar, escoltar i deixar parlar. Perquè si no escoltem, com podem saber si compartim l'argument de l'altre o com podem rebatre'l? Una altra cosa important del moderador és que no vulgui ser el protagonista. El moderador ha de passar desapercebuda. Ha de ser-hi, però no ha de ser la protagonista. Un altre tema important és que ajudi a diferenciar quan algú està emetent un judici o està parlant d'un fet. Si ara estigués plovent, diries, quin dia de merda, estic emetent un judici, perquè el fet és que plou, punt. Tot l'altre, i sobretot els judicis, quan una persona arriba tard, un judici és dir-li a aquesta persona és que, collons, ets un impuntual de merda, sempre fas tard. Això és un judici. El fet és que fa tres reunions que arribes 10 minuts tard. Pots fer-ho per arribar a l'hora? I si no pots, digue'ns-ho i endarrerim la nostra sessió 10 minuts. No sé si puc explicar-me la diferència entre judicis i fets. I això és feina de tots els participants, però sobretot de la persona moderadora. No podem prendre decisions basades en judicis. Hem de prendre decisions basades en fets o en projeccions, però no en judicis. Altra tasca de la persona moderadora és fer el resum d'allò que es diu i també comprovar que el grup hi està d'acord. De tant en tant preguntar, hem dit això? Hem acordat això? Sí, seguim. Controlar el temps i escurçar les intervencions, si cal, perquè ja en parlarem després, no? Però sempre hi ha persones que parlen bastant més del que haurien de parlar. Ara us comparteixo la pantalla, la veieu? Sortiu mai d'una reunió així? No? De vegades jo sí que surto. Afortunadament, no. No? Bé, us felicito. Hem d'evitar sortir així de les reunions, eh? Què podem fer per evitar anar a aquesta situació de desastre? Si la persona que modera es mostra autoritària, desastre. Si imposa el criteri, si critica, si s'exalta, no anirà bé allò. Si la persona que modera és negativa, què vol dir negativa? Bueno, va, intentem-ho, però ja sabeu que això no funciona, eh? Perquè ja vau veure l'altra vegada que aquella companyia d'autobusos és un desastre. Bueno, aquesta negativitat no porta a l'equip i a les persones. De vegades ens trobem amb certes bromes que són barroeres, que ofenen. Això ho hem de limitar, si no, acabarem tensionant el grup. La parcialitat, de vegades, qui està moderant és parcial. Escolta un bull i no vol escoltar l'altre.
la descortesia, la pedanteria, el voler-se saber més que l'altre, al contrari, la passivitat, deixar fer, que vagin passant coses i no intervenir, no. Qui modera ha de tenir clar això. La monotonia. Si jo ara a les 8 i 18 del vespre estigués parlant així d'una manera tranquil·la, en què us anés dient coses, suposo que podria dormir-vos en 5 minuts. Per tant, qui modera ha de... I si feu les reunions que acaben a quarts d'una, encara més. Com pot portar el desastre els que assistim? Els que assistim? La primera cosa és ser impuntual. I a més demanant, escolta, què s'ha dit fins ara? Ja hem distret a la persona, hem interromput... La impuntualitat pot portar al desastre. Una altra situació que porta al desastre, entre cometes, és no haver llegit l'ordre del dia, no saber de què anem a parlar. No tenir punyetera idea de què anem a parlar. No us ha passat mai, també, tampoc. A mi no m'ha passat mai, no. Sí que m'ha passat. I fins i tot m'he trobat en reunions que no sabia ni que hi eren. Per què? Perquè no he mirat l'agenda. Altra cosa que pot portar a conflicte és no haver fet allò que hem acordat que havíem de fer. I si no ho hem fet, haver comunicat que no ho hem pogut fer. És millor fer-ho amb temps que no en el moment últim. Perquè si hem de córrer, es complica, provoca malestar. Altra cosa que no hem de fer és rebre trucades. I si rebre trucades, penjar el mòbil. No podem estar allà, com m'he trobat a moltes reunions en què truquen amb algú. Digue'm, sí, carinyo, sí. Sí, no me pateixis, quedem a les 3 a dinar allà en aquell lloc. No. El mòbil parat. Sortir de la sala, anar-te'n, tornar, cap aquí, cap allà, perquè has d'anar a buscar coses, no. Ofendre els altres. Dir-li a un altre, calla que ets burro. Ridiculitzar-ho. Ja tornes a ser tu. Mira, no podia ser ningú més. I també la negativitat, ser el barrufet rondinaire de la sessió. Això també molesta. Suposo que sempre sortiu així, no?, de les reunions. No? Bueno, avui tampoc sortireu així. Com ser una perfecta persona moderadora? Deixo de compartir pantalla... Ara ja ens veiem, no? Vaig jugant una mica. Com ser un perfecte moderador? Si no us importa, algú de vosaltres té aquesta tasca de moderar, que faci així. Algú de vosaltres modera? Bé, bastantes persones, bé, bastantes. Bé, doncs mireu, sereu perfectes i collonudes si sou positives i dinàmiques. Si aneu obertes d'idees. Si sou neutrals, amables, però fermes. No toca parlar, perquè tenia la paraula demanada la Lluïsa. Parla després. I sobretot, parla si tens alguna cosa nou a dir, perquè ja ho has dit l'anterior. Implicades. No podem estar moderant així, oi que no? Que motivem, que deixem que la gent parli. Passa que jo avui no us deixo parlar, teniu totes i tots el micro tancat, però podeu escriure al xat, eh? Mediar. Què vol dir mediar? Quan apareix un conflicte, intentar veure quina part de raó té cadascuna de les persones que estan en el conflicte. Mediar, facilitar, fins i tot fora de la reunió. Quantes vegades no he hagut jo després de la reunió, l'endemà, trucar a una persona o a l'altra, escolta, què ha passat? T'he sentit enfadada. Com ho podem arreglar? És que no vull que hi torni, aquell! Doncs no, hem de buscar la solució, però aquesta no és. Hem de poder sintetitzar. El perfecte moderador, la perfecta moderadora, sintetitza de tant en tant, respecta les normes, les aplica, però clar, de vegades apareixen coses que no tocava i que són importants. Doncs tenim un paper a banda on anotem aquelles coses que no estaven a l'ordre del dia, però que eren o bones idees o temes importants que no hi havíem pensat o coses que estan allà mig podrides i que mai toquem, no per tocar en aquell moment, sinó per convocar, si cal, una reunió expressa per parlar d'aquest tema. Si feu tot això,
Sortireu, fareu sortir la gent amb aquella cara angelical que hem vist. I com ser un perfecte participant? També implicant-se, aportant idees, construint, assistint plenament a la reunió, que de tant en tant no ens dediquem a mirar el mòbil, a respondre whatsapps, no, la reunió. Manifestant opinions de manera constructiva. Com us he dit abans, no permetent intervencions ofensives, no plantejant nosaltres mateixos temes que són inútils o que són superfluos. Ja farem broma quan acabem la reunió, en aquella estona, perdoneu, en què m'estic aixecant, en què marxo, en què quedo. I també, quan hi ha dissens, quan no hi ha acord amb algun tema, intentar buscar solucions també nosaltres. Si podem fer tot això, ens podrem posar la medalla de ser un perfecte participant. Hi ha aportacions al xat, Cristina? Alguna cosa, de moment? No? Bé, anem a parlar una mica de quins serien els rols que tenen les persones que hi participen. Sabeu que em refereixo al rol, no? No vol dir que en tot grup hi hagi aquesta tipologia de persones que poden ser més nombroses o no, però sovint tenim guerreres, guerrers, savis, set ciències, que és diferent de savi, xerraires, rondinaires, dormilegues... Algú té un micro per aquí obert. Us trobeu mai amb algun d'aquests rols? No vosaltres, vosaltres no, eh? Vosaltres sou perfectes participants. Però sempre hi ha algú, això. Quin és el guerrer? Què ens fa el guerrer que... perdoneu un moment, que haig de mirar una coseta. Que tinc unes notes i no les vull perdre. Aquí està. Què és un guerrer? Un guerrer és positiu en el grup. Un guerrer sap de què parla, però de vegades es passa, és impulsiu, pot ser agressiu. Si tenim algun guerrer i som dinamitzadors d'aquella sessió, feu-lo parlar al principi. Per què? Perquè a mesura que passa la reunió, quan replica, s'exalta. La guerrera o el guerrer, millor que parli al principi. Si us fan parlar al principi, no penseu que sou guerrers o guerreres vosaltres, però... millor que parli al principi, perquè quan ha de replicar o respondre, es va escalfant la cosa. No li diguis mai, calma't, digues tranquil. Jo, ah, estic tranquil! No us diuen això quan li dieu calma't? I a mi no ho digues, jo estic tranquil. Pues no, sí, això no funciona, dir-li que es calmi o que estigui tranquil. Però deixar-lo parlar al principi. Què és una persona sàvia? És aquell que sap del tema, però de vegades sap tant que parla i que parla i que s'ho pensa i que quan portes 10 minuts discutint diu, però escolteu, no heu pensat que tal... Per què no ho has dit abans? Que portem 10 minuts? Motiveu els savis, que són diferents dels set ciències. Set ciències, ha sentit tocar campanes, sap parlar... però no té de vegades la informació, sinó que ha sentit que li han dit que diuen, que potser... Quan trobem un set ciències, pregunteu-li sempre com ho saps, això? O és que algú m'ho va dir. Mira, no... Escolta, és que m'han dit que a la Xina hi ha una colla que fa un 3 de 15 fantàstic. A veure, com... o és que els xinus, com que són petits, poden pujar-me. No, escolta, com ho saps, això? On t'ho has vist? El xerraire. El xerraire parla bé, és divertit, fa bromes. Fins i tot, si som moderadors i sabem que hi ha un xerraire, en certs moments, quan el grup s'està dormint, deixem-lo que parli una miqueta. Però, de vegades, també fem-li una pregunta d'aquelles que només pugui dir sí o no. No una pregunta oberta, perquè llavors li obrim la porta. Una pregunta que ens hagi de dir sí o no. Sí o no. Quina podria ser aquesta pregunta? Doncs, tu hi estàs d'acord en què fem l'assaig el divendres a les 10 de la nit? Però si li preguntem quan creus que hauríem de fer assaig, malament, perquè pot estar 15 minuts parlant. El rondinaire. Qui no té un barrufet rondinaire a la colla o a la família?
aquell que... Escolta, ens han convidat a anar a la festa major de tal poble. Oh, recordeu, l'últim vegada va ser... Vam passar una calor, no ens van donar de beure, va haver de comprar el bocat, es van acabar... El rondinaire mai troba la manera de com afrontar positivament. Doncs preguntem-li, perquè no torni a passar, què faries tu? Que hi hagi de buscar propostes de solució, que no l'introduïm en el rondineig. I el Dormilega, com que feu reunions, pel que he vist, a quarts de 12, a quarts d'una, clar, és que qui s'ha llevat a les 6 del matí, que ja ara està rebentat, no? Què podem fer? Bueno, preguntem-li alguna coseta, diem-li al veí que... Però aquesta persona, és que estem cansats, no? Llavors, perdoneu un momentet. Com tracteu? Ja hem parlat una mica de com està bé de fer reunions, de com ens ho podem, de com podem engegar a la merda o ser perfectes assistents o moderadors. Però és interessant poder parlar de com tractar quan hi ha enfrontament entre dues persones o el dissens, que diríem, no? Com podem tractar fins i tot nosaltres amb una persona amb la que no hi estem d'acord? Primer, escoltar-la. Escoltar-la. Mirar-la. Si algú ens està parlant o estem... No podem estar... Hem de connectar. I la mirada és important per connectar amb la persona. Manifestar que estem escoltant de manera no verbal. Com es fa això? Bueno, fent... Sí. No acabar mai les frases de l'altre. Ho feu sovint, això? Us ho fan? Tu estàs parlant i de sobte l'altre t'acaba la frase. Tu estàs parlant amb algú i acabes la frase, no. Estàs ofenent. Si volem realment arribar a un consens i escoltar, no hem d'acabar la frase. Preguntar-li, però en aquest cas sí, preguntes obertes. No preguntes que siguin de sí o de no. Ara no se m'acut cap exemple d'un enfrontament, però podria ser si ens comencem a treballar el 4 de 8 o hem de treballar més el 3 de 8. I cadascú tindrà els seus arguments. Doncs preguntar, per què creus que no és possible fer un 3 de 8 en aquest moment? Per aquest motiu? I tu per què creus que sí? I anar buscant aquestes maneres. També és interessant fer breu resum del que ha dit l'altre. Quan l'altre ens acaba de dir, si entes bé, m'has dit que tu creus que el 3 de 8 no serà possible perquè no tenim una base prou forta, perquè el Lluís, que és qui aguanta al mig... Dic tot això, jo no sé res de castells, perdoneu-me si la lio o si m'equivoco. Però fer resum del que ha dit l'altre. I quan no hi estàs d'acord amb l'altre, mostrar el desacord, però tranquil·lament. No cal picar la taula i dir, estic d'acord! No, doncs, perdona, però no ho veig així, jo ho veig d'aquesta altra manera. I anar treballant per buscar el consens. Una frase que serveix molt sempre és dir, podem estar d'acord en què podem no estar d'acord. Però ja estem d'acord amb una cosa, que podem no estar d'acord. I a partir d'aquí, construir. Això m'hi trobo sovint en processos de participació en què hi ha un grup de ciutadans, ciutadanes, i no hi estan d'acord en tot. I hem de trobar com avançar, com muntar aquests acords. Per tant, com fer reunions més curtes? Ara, esteu veient la pantalla? Feu-me així perquè jo conformi, confirmi. D'acord, perfecte. Ja ho hem dit, anem a repassar una mica el que hem dit. Convocada en temps, demanant confirmació d'assistència, és important saber qui vindrà i qui no vindrà. I no en el moment en què no ve, sinó saber-ho per endavant. Haver enviat abans el resum d'acords de la sessió anterior. Dos cops. Al cap d'un dia o dos d'haver fet la reunió i quan convoquem amb l'ordre del dia.
fer un ordre del dia racional, que el temps el contempli. Jo us diria que no féssiu reunions de més d'una hora. Igual no és possible, però s'hauria d'intentar aconseguir no fer reunions de més d'una hora, perquè és que no són productives. Ja no tens tasca, i si les feu aquestes hores que heu dit que feu, encara més motiu per no fer-les, eh? De més d'una hora. A la que apareguin temes que són molt durs, molt conflictius, deixar-lo aquell dia, en aquell moment, i convocar, si cal, una reunió únicament per parlar d'aquell tema amb les persones que realment estan interessades en tocar aquell tema. Fer poques reunions, poques i decisives i clares. Una altra cosa és que voleu fer la reunió perquè socialitzeu, però ara que estem tots en pantalletes, bueno, també socialitzem, eh? Però és més complicat que quan les podíem fer físicament. També és important no convocar aquella persona que no hi ha de ser. De vegades toquem temes que no... i que convoquem a tothom sempre. Aquí hi ha dues visions diferents, eh? Hi ha altre tipus de persones que et dirien, tu convoca a tothom. No convoca, no. Informa de què es fa la reunió i que vingui qui vulgui. Una altra manera. Ve la gent interessada, però potser no ve aquell que coneix el tema del que estem parlant. I per fer reunions més curtes i eficients, un cop al semestre, un cop a l'any, aturar-vos i pensar com podem millorar-les. És la manera d'aconseguir aquestes reunions més curtes i més tranquil·les. Per anar acabant el tema de reunions, que encara tocarem, veig que tindrem temps de parlar una mica, que la Cristina m'ho va demanar, de temes d'organització personal, d'allò que diem tècnicament productivitat personal, també tindrem temps. Malament quan sempre estem tots d'acord en tots, a totes les reunions. Us passa això sempre? A mi no em passa mai, eh? Però si tothom està d'acord sempre en tots els temes, és que hi ha un problema. Hi ha un problema. Hi ha algú que no parla, hi ha algú que no hi està d'acord i que calla, però tenim un problema. Com ho podem arreglar? Doncs preguntant de tant en tant. Algú creu que estem deixant alguna cosa important que no hem tocat? I deixem parlar. O estem d'acord en tot, en tot, en tot? O quin és el mínim en el que hi estem d'acord? Perquè si us passa això, alguna cosa està passant. Davant del conflicte, quan busquem culpables del conflicte, no estem solucionant el problema. Sí que hem de... Si hi ha un problema que ha generat una persona perquè ha tingut un oblit. Això no és el que em vaig trobar una vegada amb un AMPA en què faltaven 6.000 euros. Eh? Aquí hi havia un culpable i se'l va denunciar i ja està. El tresorer era. Però quan són temes que no s'han arreglat, buscar culpables no arregla. No. És treballar, ja us ho he dit diverses vegades, és treballar per la solució. Sempre preguntar-nos, tant els participants com els moderadors, podem mirar-ho d'una altra manera? Hi ha alguna altra manera de fer això? Hi ha alguna altra manera de qüestionar-nos? No creure que tenim la veritat de tot allò del que estem parlant. Perquè quan les condicions són adequades, les persones tenen ganes de contribuir, no tenen ganes de fer la punyeta. Tenen ganes de contribuir, tenen ganes de participar, tenen ganes d'aportar la millor idea que tenim. Per tant, és un tema molt interessant. Ara sí que voldria... No sé si coneixeu això que us presento. Quan et vols fer l'important, dius que és la matriu d'Eisenhower. Però és una manera per distingir els temes que són urgents i importants. Si tenim un quadrant, com aquest que us he dibuixat, en què posem en la banda vertical allò que és urgent i a la banda horitzontal allò que és important, veieu que ens trobem en quatre quadrants. El quadrant de baix, que no és
ni urgent ni important, sabeu què hem de fer? Oblidar-nos. Si no és urgent ni important, per què ho estem tocant? Per contra, si és urgent i si és important, tenim un problema, correm-hi, perquè s'ha d'arreglar que és urgent i és important. Escolta, que no hem pagat l'assegurança d'aquest any i demà tenim sortida. És urgent i important. Si és urgent, però no és important, que ho faci algú altre. Deleguem-ho. I si és important, però no és urgent, és el moment de pensar abans de que sigui urgent i important. Suposo que ho coneixíeu, perquè això fa molts anys que s'estudia, crec que fins i tot a primària. Els que ho coneixíeu, podeu fer-me així? Bé, veig que la majoria ho coneixíeu. Per tant, però sempre hi ha algú que no ho coneix. Per això us ho he volgut compartir. I una mica per anar acabant el tema de les reunions, ja us he dit que tot això rebreu un PDF on tindreu tot desenvolupat. Aquelles persones que a la colla feu actes d'acords, que si us ho pregunto, igual ningú m'aixeca el dit com jo faig ara, no m'ho dieu, és igual. Però és important fer actes dels acords que esteu fent. Ara sí que us demanaria que pel xat m'escrivíssiu com feu les actes. Res, voldria 10 respostes només pel xat i seguiríem. El que us pregunto és que les feu en Word, les vostres actes tenen 10 pàgines, són llargues, són curtes. Opineu una mica sobre el tema aquest. Estic obrint el xat. Ho feu en el Drive, perfecte. Ordre de dia, Word compartit al Drive, per tant, Excel, fantàstic. Textos breus. Doncs, jo us proposava una manera de fer les actes que funciona i però que segurament ja la feu servir, per tant, no us estic explicant res de nou, en què senzillament és un Excel, on te poses les persones que has convocat, et marca si assistiran, si no, si s'excusa o si senzillament... Mira, el Miquel en aquesta reunió no assisteix, no s'excusa i no assisteix. Bé, mal fet. I tens l'ordre del dia. Un cop tens l'ordre del dia, el següent punt per fer l'acte és senzillament agafar aquell punt de l'ordre del dia, quin acord hem pres, quina acció porta d'aquell acord, qui la fa i quan l'ha de tenir feta. Com que he vist que la majoria de vosaltres us utilitzeu l'Excel, que pot ser un Excel compartit en el Drive, penseu lo fàcil que és endreçar pel responsable o per ordenar per la data d'entrega. I és una manera ràpida de tenir el resum de les actes i anar seguint, tota aquesta tasca que de vegades és el que es deia abans, no? Quantes vegades hem pres un acord, han passat 3 setmanes, ens trobem, ningú ha fet res i pocs ens en recordem del que havíem acordat. Pot passar, no? Teniu dubtes, preguntes, suggeriments, coses a dir-me, encara que no siguin boniques? Mira, la Mònica preguntava, és al principi, però no hem tallat, comentava... Per mi la dificultat de les reunions virtuals és moderar la durada de les intervencions. Presencialment és més fàcil, no em sona tan agressiu, de quina manera ho podríem fer? I ella mateixa també afegeix,
però el tractar-se de temes generals de la colla hi hauria de ser tota la Junta, no? Que això ho ha preguntat quan estàvem dient lo de que no calia convocar les persones, o sigui que potser per una reunió concreta no cal que hi siguin tots. Bueno, dues coses. Clar, virtualment és complicat, és complicat. O muteges la persona i li indiques que l'has mutejat, perquè de vegades jo he mutejat persones i segueixen parlant perquè no se n'entera. No veuen que hi ha el logo aquest baix a l'esquerra amb el micro tatxat. Però també és important, quan es fan reunions virtuals, fer una petita prèvia d'explicar el procediment d'aquella reunió. Com ho farem? I si quedem d'acord en que mutejarem aquella persona que parla massa i ho direm, t'he mutejat, Pepet, perquè estava repetint-te i anem curts de temps. No ens hem d'enfadar, perquè tots hem arribat a aquest acord. No sé si esteu d'acord, si heu practicat això o no, però és com jo ho faig. Posem les condicions a l'inici de la reunió. I el tema aquell de convocar la Junta, bé, hi ha reunions en què has d'informar a la Junta que es tocaran tals temes i deixar obert que vingui qui cregui que té alguna cosa a dir. O convocar expressament. Aquí una mica cada colla teniu la vostra dinàmica. Aquí no us puc donar gaires consells. Hi ha alguna cosa més, Cristina? De moment no. No? A veure, en el xat... Bueno, no, apareixen el tema de les actes que es fan per WhatsApp i des del Covid queden gravades, des de la Covid. Bé, doncs anem a seguir, perquè tenim 10-12 minuts, per mi són 9:15. Tocarem un tema que suposo que us deixarà frustrades i frustrats perquè no el podrem avançar gaire, però té que veure amb el que ara anomenem la productivitat personal. Productivitat personal és aquella capacitat de reconèixer el temps que tinc i saber el que puc fer en el temps que tinc. Productivitat personal no és tenir una llista de 50 coses i fer-ne dues. I l'endemà aquesta llista té 55 i en fas 3. I al cap de 3 dies en té 62 i n'has fet 4. Això és acabar estressat, però no és productiu. Sabem que el temps és relatiu. Permet una petita broma, però que és molt certa. Quan estàs amb la persona que estimes, una hora sembla un minut, però prova a seure sobre una estufa calenta i veuràs com 10 segons semblen una hora. El temps relatiu, però no tenim cap més temps del que tenim durant el dia. Quants cops no hem dit no tinc temps, no arribo, no hi toco, estic estressada, estic estressat, em falten hores, o és que estem mal organitzades? O és que assumim més compromisos dels que podem portar endavant, que també és important, no? O és que tinc allò que diem tècnicament lladres de temps? Us torno a preguntar, perquè mira, m'agrada quan aixequeu el pols amunt. Les persones que conegueu el concepte de lladre de temps, em feu així? Bé, veig que sou un 20% més o menys. Us puc deixar parlar? Begoña, Julià, sí, tu, explica'ns què és per tu un lladre de temps. Va, obre el micro. Has d'obrir el micro, Begoña. Ja, estava dient que la família que baixava la tele. Ah, ben fet. Va, et dono 90 segons perquè ho expliquis. Pues qualsevol cosa que lleva, que et fa procrastinar, no? Qualsevol cosa que va llevar. Has fet servir la paraula màgica, procrastinar, també la farem. També la farem servir. Begoña, moltes gràcies, fantàstic. Bé, una intervenció que t'ha donat molt tema. Lladres de temps. No ho noteu, però uns quants us direu uns quants. Correu electrònic, telèfon mòbil, internet, xarxes, badar a les xarxes. Fer multitasca. No podem estar responent un correu electrònic, escoltant el Basté a RAC1
i parlant amb el nostre fill. Alguna cosa no farem bé, normalment el correu electrònic. La desorganització. Tenim una taula plena de papers, una pantalla que no sabem per on naveguem. Són lladres de temps perquè no trobem mai res, no trobem les coses. Un altre lladre de temps és no saber dir que no. Podries fer això? Bueno, va, com que som bones persones diem que sí a tot. Doncs pues no. Hi ha coses a les que diem que no. I no cal cridar per dir que no, eh? Perquè hi ha gent que quan diu que no, diu no! No cal. No, mira, no t'ho podré fer, no. No ens atrevim mai a dir és que no em ve de gust. Això no ho fem mai. Busquem alguna excusa, eh? El dentista, el metge dels nens, que hagi d'anar, però no em ve de gust. No. O no t'ho vull fer. Això costa molt de dir. Un altre lladre de temps és no definir objectius. No saber què faré avui. No definir urgent i important. Un lladre de temps important és la fatiga o l'estrès. Quan anem cansats, el cap no funciona. I la paraula màgica que ha dit la Begoña, procrastinar. Va, tornem a aixecar el dit. Qui sap el que és procrastinar? Aquí sou un 15%. Doncs procrastinar és allò... jo em trobo per la vida que hi ha persones que procrastinen, com jo, i d'altres que els hi és inconcebible procrastinar. Què vol dir procrastinar? Heu estat aquell estudiant que sap que té un examen d'aquí un mes i diu, començaré a estudiar. I que ha passat una setmana i diu, escolta, la setmana que ve m'hi posaré. I que falta una setmana i que llavors dius, cada tarda faré 4 hores d'estudi. I que falten 3 dies per l'examen, diu, hòstia, hauré d'estar-me 2 nits estudiant i que la nit abans estudies. I punyetero de tu, treus un 7 en aquell examen, eh? Això és procrastinar. El procrastinador és la persona que va deixant per últim moment allò que ha de fer. Què et diuen? No, és que amb tensió jo treballo millor, funciono millor, tinc més idees. Com que jo soc procrastinador... Aquesta presentació, avui és dijous, dilluns ja la tenia feta. Avui l'únic que he acabat és el Mentimeter, aquella cosa que us he preguntat al principi, perquè la tenia molt programada, però si no m'ho hagués programat així, si la sessió era a les 8, a les 7 hauria estat acabant, estaria acabant alguna cosa. La procrastinació és molt punyetera, eh? Perquè ens fa quedar malament, ens fa ser creatius inventant excuses... No he pogut fer, tenia el nen malalt i, bueno, però... Bueno, és que arribo tard perquè hi havia un embús. Bueno, doncs, pues, si saps que hi ha embús cada dia a les 8 del matí, surt 15 minuts abans, no, punyetero? O és que el tren porta retard, bueno, si el tren porta retard s'agafa el tren d'abans. Procrastinador, som grans genis, i m'incloc en trobar excuses. Generalment coherents, eh? No. Aquí tenim les dues persones que estan procrastinant, dedicant-se a les seves coses i no fent la feina. Soc procrastinador si tinc una reunió d'aquí un minut i encara estic imprimint les actes. Soc procrastinador quan sempre vaig traient la llengua i no acabo i salto d'una cosa a l'altra perquè tot és urgent, tothom m'ho està demanant. Quan fem això, una pancada a últim moment que ens salva. I com s'evita procrastinar? Amb una organització adequada, tenint una agenda, tenint un espai on anem anotant les coses i ens ho mirem cada dia. No pot ser que ens anotem l'agenda i no la mirem i llavors ens trobem això. Va passar una vegada, una reunió que no tenia punyetera idea perquè no havia mirat l'agenda i la tenia anotada. Quan evitem procrastinar quan fem una programació setmanal, quan ens ho mirem, quan mengem, veieu això que diu aquí, perdoneu? Això que deia aquí, els gripaus primer. El gripau és aquella tasca que ens fa tanta angúnia fer-la, que ens fa tanta mandra, que sempre la deixem per última hora. No, la primera del dia. La primera. Un cop el gripau te l'has empassat, ja pots menjar-te qualsevol cosa. Una altra cosa que ens fa procrastinar és quan la feina és molt grossa. No sé si algú de Vilafranca, d'aquells que vau anar a la Xina, no sé si fa 4 o 5 anys. Organitzar aquell viatge a la Xina devia ser l'hòstia. I si ho va deixar per última hora o si no vol trencar en tasques petites,
algú va acabar histèric organitzant aquell viatge, alguna persona. Això evita procrastinar, quan podem trencar les coses en tasques més petites. Ens queden pocs minuts. Em perdonareu que utilitzi aquesta paraulota que apareix aquí, GTD. Us torno a preguntar, algú sap què vol dir o què és la metodologia GTD? No veig gaires dits. Sí, el Miquel Àngel. Ah, bé, no són pocs. Avui, perdoneu-me, Miquel Àngel i Begoña, no podrem parlar de GTD, però l'únic que et proposa aquesta metodologia és que buidem el cap, que treguem tot allò que tenim pensat que hem de fer, tot allò que ens hem compromès a fer, que el buidem, però no només de la feina, de la família, de la vida personal i d'altres coses. Haurem d'anar acabant perquè queden 5 minuts i mig, però us vull ensenyar aquest exercici, no el podrem fer ara, no tindrem temps, rebreu la matriu perquè la feu. Si agafem una fulla de paper i posem aquestes quatre columnes, què haig de fer a nivell professional, a nivell de família, a nivell personal o a nivell de la colla, des del dia d'avui fins d'aquí un mes, en els propers 2 o 3 mesos, o algun dia, l'última vegada que ho vaig fer, de sobte una de les persones va fer un crit, diu, dimonis, que la setmana que ve és l'aniversari de mon pare i me n'havia oblidat. Ho sabia, però no se'n recordava que era la setmana vinent. Aquesta és la meva fulla, una mica inventada, una mica real, que m'ha sortit. Dilluns la vaig fer. Va sortir això. Doncs això és veritat, eh? Encara no he fet el 300 de l'IVA. El 130, el 303 sí, eh? Però com que tinc de temps fins al 30 de gener encara no l'he fet. Bueno, tinc un tema... Tot això és el que m'ha aparegut o el que em va aparèixer. També tinc coses de algun dia la faré, algun dia faré un curs de bonsai. Haurem de començar a pensar quines vacances amb la Covid faré. Bueno, és la meva llista que m'ha sortit. Quan rebeu el document, us proposo que la feu. Clar, i què heu de fer després amb tot això que apareixerà aquí? Inicialment, fer llistes. I sobretot, aquestes que apareguin en el primer mes. I fer llista vol dir fer tot allò que vull fer i anar-lo anotant a l'agenda quan ho vull tenir fet. I és una mica de començar a estructurar-nos. Ja sé, Miquel Àngel i Begoña, que no és GTD el que estic explicant-vos, però si comencem així, començarem a fer feina. He vist que sou bastant experts en Excel i, per tant, entenc que utilitzeu apps, aplicacions diverses. Només compartir-vos 5 o 4 aplicacions per fer llistes. Google mateix té tasques. Jo l'utilitzo i va bé. Anidó és una altra que també és molt senzilla i molt clara d'utilitzar. Asana permet fins i tot treballar amb grups, delegar, crear... És molt més complexa, eh? Així com Tasques i Anidó tenen el que se'n diu una curva d'aprenentatge molt ràpida, Asana o Trello dediques unes quantes hores. Però són aplicacions, apps, que podeu començar... Si heu de començar, comenceu per Tasques o per Anidó. Són gratuïtes. Tasques és de Google, és gratuïta sempre. I Anidó és gratuïta en un tros molt important. Per tant, jo les faria servir. I això ja no us ho explico, perquè falten 3 minuts. I ara sí, m'agradaria, Cristina, obrir micros o algú té alguna cosa a comentar? Mira, llegeixo un parell de preguntes que hi havia i després donem pas a la gent per si en volen fer més. El Marc ens pregunta, en el món dels castells les reunions normalment són de tu a tu sense jerarquies. Per reunions en altres àmbits com el laboral, com ho podem fer per canviar males dinàmiques que ens venen imposades? Tenim alguna opció? Males dinàmiques... He perdut, Cristina, he perdut al principi. El tema de la jerarquia ho he perdut. Deia, en el món dels castells les reunions normalment són de tu a tu sense jerarquies. Per reunions en altres àmbits com el laboral, com ho podem fer per canviar males dinàmiques que ens venen imposades? Tenim alguna opció? Sí, sí.
el que feia amb el grup d'esplai, no? Es trobava en un cercle i donava el bastó a un i deia, avui portes tu la reunió. Qui té el bastó és qui porta la reunió, és el moderador. És una manera. Com et toca ser president d'escala, no? Doncs pues et toca. Veieu factible? I deixar molt clar quines són les normes de la reunió, haver-les acordat. Qui delega, qui dinamitza, perdoneu, qui la porta té autoritat, li cedim l'autoritat i el poder per donar paraula, per interrompre. Alhora té el compromís perquè està al servei del grup de fer l'acte. I si l'acte és complicat, que a vegades és complicat, doncs que hi hagi una, dues persones, una que és que la porta i una persona assistent que va prenent nota i que li facilita fer l'acte. No sé si us serveix. Més preguntes? El David pregunta, està donant moltes idees interessants. Crec que el lloc de la reunió també ha de ser confortable i adequat. Sí. Per exemple, no pots fer una reunió que parles d'aspectes importants a un lloc de pas. No. Quedar a la cafeteria de la colla, si no hi ha ningú més, és interessant, però si no, és millor buscar un espai tranquil. Perquè és millor, és més fàcil. Què més? Pel xat, de moment fins aquí. Ara, si et sembla, convidem... Sí, ara obrim micros i ens podem saludar i podem... No sé, el que vulgueu. Que ens queden un minut, però si voleu estar una estona més, jo no tinc cap problema. Ah, dir-vos una cosa. Suposo, Cristina, que tots tenen i totes el teu mail. Sí. Jo em vaig comprometre amb la Cristina que si hi havia preguntes o dubtes, li escrivíssiu a la Cristina i jo ho respondré en un petit document de Word o un PDF que la Cristina reenviarà a tothom en funció de la pregunta o del comentari que féssiu. Però qualsevol pregunta del que hem tocat, eh? I en 10 dies tindríeu aquesta resposta. Demà, segurament, demà jo li enviaré el PDF a la Cristina i us el podrà trametre de tot això que hem parlat avui. I per mi són les 9 en punt. Ja us dic que no tinc cap problema en quedar l'estona més. Però, si no hi ha res més, Cristina, o Sergi, si voleu tancar... La Mònica agraeix. Moltes, moltes gràcies. Ha sigut molt productiva i interessant. Jo m'he passat molt bé, veiem molt les cares. No us he sentit la veu, però veiem molt les cares, m'he passat molt bé. Perquè estàvem escoltant molt atentament. No, no volia, no? No dormíeu, segur que no dormíeu. No, t'estàvem escoltant molt atentament. Molt bé. Si voleu obrir el micro, obriu-lo, perquè ara quedem... Bueno, encara quedem aquí una cinquantena de persones. Doncs moltes gràcies, Sebastià. Moltes gràcies a tots els que heu assistit i seguim en contacte. Qualsevol consulta, tenim Sebastià encara per uns dies i li podem fer arribar els dubtes que necessitem. I recordeu que aquesta és la primera de les formacions que hem començat a impulsar. En principi les anirem fent el tercer dijous de mes i us esperem a la propera. Moltes gràcies.